Molt bé, mago. Aviam, què ens portes? Unes cartes i uns quants daus Vinguen. Això promet. i farem un joc, no? Farem un joc. Fem-lo. Vinga, anem a veure. Així ho veurem bé des d'aquest Ho veurem cantó? perfecte. Sí? Doncs mira, agafa una carta, com et deies? Cellers, Quico Cellers. Perfecte, com abans. Agafa, Quico. Mira-te-la. Sí? Ensenya-la a la càmera d'allà, que jo no vull veure res. Sí? Està ensenyada? Ara ensenya la carta. No, aviam, Espera, un momentet. ara em tanca plan, un Un moment. momentet que tanca el plànol, ara. Ara hi ha discussió entre càmeres. Correcte! Correcte, vinga. L'ha vista? Segur? Jo, si l'he vista. L'heu vista tots? Sí. Deixa-la per aquí al mig. L'he vista. Sí, deixa. Sí? Perduda. Però si no me'n recordo... Apunta-te-la, per si no me'n recordo. No. Però que no ho vegi. No, vale. Bueno, ja l'han vist els Ja l'han vist espectadors. els No espectadors. cal pas. Digui, segueixi, Mira, segueixi. farem 6 pilots. 6 pilots, però si un cas farem una cosa, perquè... Jo què tens a dir? No, tu no has de dir Jo res, parlo. jo parlo i... Vostè parla. Sí. Jo faig 6 pilots, però si surt la carta tu pots fer un moviment i em pots ajudar. Perquè jo puc ara treure la carta i que sigui la teva i pots fer una mica de moviment i jo encara puc veure més fàcil. Què farem? Doncs els deixarem cara avall. Sí? Deixarem cara avall, cara avall, cara avall i cara avall. Mira, deixarem 3 cap aquí, 3 cap aquí. Si em colo m'ho dieu. No, el moviment era quan està encara amunt. Però què fa vermell? Perfecte. Bueno, faig 6 pilots. Mira, en queden 4. Correcte. És cap d'aquestes? No. Perfecte. Mira, farem... Ara t'ho explico, per què he fet això. Ficaré uns daus a sobre de cada pilot. Val? En el primer pilot ficaré un dau amb un 1. En el segon ficaré un 2. En el tercer un 3 si el trobo. Si em voleu ajudar, aquí esteu molt bé. Què va? És Un 2, 3, 4, 5. 5, 6. Sí, és fàcil de moment. I en queda... Vaig a I en queda un. Agafarem aquest, perquè aquest no es veu tan bé. El dau, sí. El dau. Sí, no sé què diuen. Mira, Correcte. ara farem una cosa, per trobar la carta que tu has agafat. Sí. Sí? Sí. Jo vull que tu vagis tirant el dau, sí? Sí, va. agafa el dau. Agafa el dau, un moment, Però que és mago, Tira el et dius- cap allà. et diu que et transforma en cabra, Agafa el dau. Tu aniràs tirant el dau. Val? Per exemple, si et surt el 2, eliminarem el bloc 2. I així fins que ens en quedi un. Doncs vinga. Vale? Tira. Sí, tiro el Vinga, dau. va, tu tira. Sí. El 6. sis. Perfecte, eliminem el 6. Ho sabia. Vinga, Més? tira. Sí, elimina, que és tu maco, això. elimina. El 5, perfecte, mira. El 4, Vinga, ho estàs fent molt bé. Va, fes. Tiro Perfecte. 4. Escolta'm, això te truco. Està trucat, No te truco, Ja, el 4. Vols que l'eliminem o no? Si vols el deixo i tornes a tirar, No, jo torno a tirar. Ara el Torno a 3. tirar, no? Ara el 3. Elimina. Ara... Si tira el M'encanta 3, això, si ho el fan tira les 3 pel·lícules. m'acollono jo i tot, El 5. El 5. Ja, Ara què? no. Ara ja està, ara haig de tornar. Això Sí. seria un borratxo. Sí, això Vinga. és... El 4 un altre cop, ja l'he tret. El 3, ara sí, ara m'ho... El 1. I el 3 no t'agrada. El 3 no t'agrada. Deu estar el 3, Deu estar el 3. Doncs vols que traiem el 3? No, tu mateix. Traiem-lo. Traiem-lo? Traiem-lo. No, Segur? mira que manis. Vols que traiem el 3 o l'1? L'1 més igual, més igual. Vale. Torna a tirar, va. Ara hi ha dues opcions. El dos i el tres. Ara hi ha dues opcions. No, espera. Ara hi ha dues opcions. La primera, que seguim igual, si treus el 3 l'eliminem, o al contrari, que si, per exemple, treus el 2, doncs ens el quedem. Què prefereixes? És que m'ho poses molt difícil, No, home, no, que és molt fàcil, això. Doncs si traiem el 2 ens el quedem. Va. Va, doncs ja ens el quedem, no? Sí. No, tira, tiro, va. tiro. O sigui, si per exemple traiem el 2 o traiem el 3, ens quedem el número aquell. Exacte. No m'interessa de res, però Tira, jo... tira, jo- tira. Vostè Jo faci. tampoc, jo què sé. El El 5. 5, perfecte, doncs no ens el quedem. Torno a tirar. El 1. No, tampoc. El 2. Ens el quedem. No et vol quedar el 3, en sèrio, Que he vingut a la tele un dia. Quedem-nos el 3. Quedem el 3. Va, ja que ve la tele, quedem el 3. El Mac pot. No, voleu quedar-vos el 2? No, mira, No, en sèrio, va. Quin Sembla un 2? 2-3, això. el 2. El 2, segur. Ens quedem el 2. Vinga. Eliminem el 3. Segur, Sí. Sí. Va. Jo no recordo Doncs la carta. farem el mateix. Farem 6 blocs i en queden 2. És cap d'aquestes? No. Perfecte. Farem el mateix, ficarem un 2, un 1, un 3... Sí, em vols ajudar, gràcies, T'ho agrairé. Ni un 4. Ni un 4. Voleu canviar els daus? Que abans no us ho he dit. Voleu canviar, ficar l'1 aquí? No. Va, tu què vols? No? Vinga, va. Vigili que és comunista i aquest s'ha Ja està? No has de posar el número. No, ja està bé, el 6 i el 3. Vale. Què anava a dir? Ara hi ha 3 opcions. Hi ha l'opció 1, que és com abans, anar eliminant fins que ens en quedi un. Hi ha l'opció 2, que és just el número que sigui aquella.
o que tu mateix facis param sobre una carta, Sí? sobre param, així sobre... Aquest mai falla, aquest sempre el trien, t'ho juro. Ah, sí? Què, quin vols? No li digui, no El li que, digui. el que, tregui, el que tregui el celler. El que tregui el celler. Just el que treguis. Sí. Quants cops vols tirar el dau? Un. No, decideix. 2. Dos? Doncs dos. Recollons. Ah, no, jo no sé. Jo, mira, l'1. Bueno, ara torna a tirar un altre cop. Vinga, el I el... 5. Ah, no, me l'has canviat, hosti. Ara què? Ah, t'he fotut, Hosti. Això és Bueno, salat, bueno, intentarem així. Mai m'ha sortit aquest joc, L'he vingut a fer a la tele, però dic, va, tu Vinga, l'intentaràs. va, Segurament un dia et sortirà, tu. A veure, quina era la teva carta? Quina carta has agafat? Quina carta has El agafat? 9... Va, treballa, home. El 9 de trèvols. El 9 de trèvols. Sí, era un 9 amb unes floretes. No? Oi que era trèvol, allò? Bueno, fem un altre? De què, d'això? Sí. Tu manes. Nosaltres... El 9 de trèvols. Correcte! I exactament el 9 i de trèvols. Oh! Espectacular! Has vist?